Doncs bé, al llarg d'aquests 13 dies intensos de campanya, tant jo com els meus companys ens hem anat presentant i us hem anat presentant també totes les propostes que volem portar per les Caldes, tots els reptes que volem aconseguir, com ho volem fer i com ho volem fer. Si heu seguit la campanya i els debats entre els 4 partits que ens presentem aquí a Caldes, heu sentit a parlar de competències comunals, de transferències, d'aigües potables, d'aigües termals, de Vivant, de la vall de Perafita a Claró i a Madrid. Aquests són temes molt importants per la parròquia d'Escaldes. Són temes que durant els propers 4 anys s'hauran de tractar, sigui qui sigui el partit polític que acabi governant la parròquia. I és evident, tal com ha dit abans l'Aleix, que aquest partit volem que siguem nosaltres. Volem elegir jo ser els cònsols de la parròquia d'Escaldes en govern els propers 4 anys. Hi ha urgència en definir les competències comunals. La llei actual és de l'any 1993 i cal redefinir-les i adaptar-les a les necessitats de la societat actual. Segons el model de país que volem, la definició d'aquestes competències seran unes o seran unes altres. Per nosaltres, el país que volem, per nosaltres els comuns han de continuar existint, però sempre sota les directives que defineixi el govern i el Consell General. Nosaltres volem un govern fort i volem uns comuns que gestionin el dia a dia de la parròquia i que estiguin, sobretot, en contacte amb el ciutadà. Volem, sobretot, que hi hagi coherència entre les polítiques nacionals i les polítiques comunals. El que no entenem és el que ha passat ara, la setmana passada, al Consell General, que es va aprovar una llei la modificació d'un article de la llei de transferències, que abans us va comentar la Susana, que hem passat de marcar unes normes a govern que demanava que un 80% de les transferències que demanava el govern fossin d'inversió, ara, amb la nova llei, amb la nova modificació d'aquest article, hem passat a 0, quan nosaltres proposàvem que hi hagués un 25% que es mantingués per fer inversions, que hi hagués sobretot un 10% per fer coses mediambientals, un 10% per mantenir totes les xarxes, un 15%, no recordo per què era ara, doncs ho diria així, i un 40% que els comuns podien fer el que ells volien amb aquest 40%. Nosaltres volíem un exemple, ara s'està parlant, i justament a París, s'està tancant la COP21, que és la reducció dels gasos d'efecte hivernacle. Doncs nosaltres volíem que hi hagués un 10% que el govern està impulsant unes polítiques justament en aquest sentit, que els comuns estessin obligats a dins de la gestió comunal dels seus edificis, del seu parc mòbil, a fer el mateix, a invertir una part d'aquests diners que està donant el govern a reduir les emissions dels gasos d'efecte hivernacle. Com que no s'ha aprovat així aquesta modificació d'aquest article de la llei, això no serà així. I a Escaldes-Engordany tenim un comú que de aïllament energètic l'edifici no en té res, perquè si l'Aleix vol obrir les finestres a partir de l'1 de gener, al comú d'Escaldes-Engordany aquestes finestres estan permanentment obertes encara que estiguen tancades. Volem també trencar el càlcul com es determina les transferències de govern. Les transferències de govern hi ha una part que és un 50% que reparteixen a part igual entre tots els comuns, un 35% que reparteix en funció del territori, de les persones, i un 15% en funció del territori. Això fa que hi hagi desigualtats entre els comuns. Per exemple, a tall d'exemple, el comú d'Escaldes-Engordany rep 585 euros per persona i any. El comú de Canillo rep 1.600 euros per persona i any. És a dir, nosaltres rebem un terç del que està rebent el comú de Canillo per ciutadà. Això què passa? Això ens afecta directament les arques comunals, perquè clar, estem ingressant menys diners del que hauríem pogut ingressar si realment tinguéssim els mateixos euros per càpita que tenen a Canillo. Nosaltres no estem demanant en cap moment, i més se'ns ha tractat fins i tot avui en el debat a Ràdio Nacional d'Andorra, que hi havia els número 2 de les 4 candidatures a Escaldes que estaven fent el debat per la ràdio, el liberal ens ha dit que Cèlia Vendrell, perquè m'han nomenat avui 4 vegades als altres partits, m'està bé que em nomeni a l'Aleix perquè finalment anem junts en candidatura, però els altres 3 partits en Ràdio Nacional m'han mencionat 3 i 4 vegades. La Cèlia Vendrell per aquí per l'aigua, la Cèlia Vendrell per allà per les transferències i la Cèlia Vendrell més amunt, no recordo per què. Però pel tema de transferències m'han nomenat els liberals d'Andorra dient-me que, sent un partit socialista, que poc solidaris que eren amb les altres parròquies.
Nosaltres aquí, solidaris, sí que ho volem ser-ho, però grups no. Doncs nosaltres, de passar de tindre 1.600 euros a Canillo a 585 a Escaldes, la diferència és important. I a més, volem ser solidaris amb les altres parròquies si aquestes parròquies posen de la seva part. És a dir, aquí a Escaldes hi ha un impost sobre els arrendaments i hi ha un altre impost sobre la propietat immobiliària. A Canillo també hi ha aquest impost, però no s'està cobrant cap dels dos impostos. Per tant, nosaltres sí, solidaris sí, però a condició que tothom juguem les mateixes regles del joc i que tots els habitants d'Andorra estiguin tractats de la mateixa manera. Per tant, quan hi hagi aquesta modificació de la llei de competències, que potser per vosaltres sembla una cosa que potser no es defineix bé el que sembla la llei de competències, però és la llei que defineix què és el que ha de fer un govern i què és el que ha de fer un comú. Quan tinguem això definit, que és una feina que havíem de fer al Demòcrates per Andorra aquests anys passats, que fins i tot es va posar a disposició per fer aquesta feina un ministre que el van nomenar exclusivament per fer aquesta feina i que els 7 comuns, que són actualment d'un mateix color polític, van ser capaços de fer dimitir el mateix ministre del seu color, per arribar a un principi d'acord que el van firmar entre els 7 comuns, que fins i tot el comú de Sant Julià es va oposar amb un punt perquè es congelava l'import de les transferències a 55 milions d'euros per l'any 2015 i per l'any 2016. És a dir, que si el govern ingressa més, que a més estan tots pagant més impostos aquests últims anys que anys anteriors, no recuperarem el 18% que marca la llei de transferències que ha de repartir el govern entre els comuns. Per tant, aquest govern de Demòcrates per Andorra, a més d'arribar a fer dimitir un ministre, són capaços de saltar-se la llei, perquè aquest acord, que no té cap rang de llei, passarà per sobre la llei de transferències que tenim ara en vigor. I això és molt greu. I això és molt greu que un partit que es digui que tots som uns siguin capaços de saltar-se la llei d'aquesta manera. Doncs nosaltres, a part de voler treballar amb la llei de competències, perquè a més ja hi hem treballat amb el nostre partit, perquè quan fa 2 anys, el 2014, se'ns va donar la proposta de llei per part d'aquest ministre, nosaltres des del partit el vam treballar, el vam esmenar i vam fins i tot demanar un pacte d'estat amb el cap de govern que se'ns va refusar. Un pacte d'estat que hi havia 3 punts, un dels quals era justament que li fèiem costat, li donàvem suport perquè aquella llei que havia proposat aquell ministre seu, nosaltres la compartíem amb el 95% i únicament hi havia 4 serrells a perfilar i que nosaltres li donàvem suport perquè el tirés endavant. I això no va poder ser possible. D'aquí, després de dir la llei de transferències, és a dir, hem de saber què hem de fer els comuns i després hem de veure quins diners tenim per poder-ho fer. Aquesta llei de transferències nosaltres el que volem és canviar aquest càlcul que ja hem vist que és bastant insolidari per una part. No us vull atabalar més amb temes de competències i de transferències perquè si no esteu avesats pot ser avorrit. Nosaltres per Escaldes-Engordany tenim 2 reptes. El primer, que ja n'ha parlat una mica a l'Aleix i també me'l deixa a mi, és que Escaldes-Engordany esdevingui la capital de l'aigua, amb 2 aigües, les aigües termals, les aigües residuals i fins i tot afegiríem les aigües termals potables, afegiríem les aigües residuals. Amb les aigües potables, aquests últims temps hem tingut la gran sort de descobrir que l'aigua no cau per el seu propi pes i que necessitem totes unes infraestructures que ens condueixin l'aigua des de la captació fins a l'aixeta de casa. I que això, doncs, acabem de descobrir al segle XXI, que a Escaldes tenim un petit problema en aquest aspecte. Nosaltres el que demanem és que Capesa tingui la suficient solvència econòmica per tirar endavant la feina que no ha fet durant aquests 20 anys. Hem estat 20 anys per construir un dipòsit. Ens estan dient que no, que hem estat 4 anys perquè hem hagut de deslliurar un terreny, perquè hi havia una unitat d'actuació que era molt complicat, que els propietaris no es posaven d'acord, menys mal que hi ha un pla d'urbanisme que preveu plans especials perquè justament agilitzar-los. Però sembla que es passi el contrari. En lloc d'agilitzar, tardin més a desbloquejar-se aquests terrenys. Què va passar? Doncs va passar que el 21 de juliol vam tenir una gran torrentada per a Fita Claró que va baixar molta aigua, molt pèrdua pels rius i que ens vam quedar sense aigua perquè els dipòsits es van embrutar molt. I a més és que per l'aixeta ja sortia fang. Nosaltres proposem
que el Comú d'Escaldes d'Engordany tingui el 51% de les accions de Capesa. Ara només té el 6,2% de les accions de Capesa. Per això volem ampliar el capital de Capesa. Ampliant el capital de Capesa arribarem a tindre aquest 51% i de més Capesa tindrà una injecció important de diners per poder fer aquesta feina que no s'ha fet durant 20 anys de previsió del que pugui passar, de previsió cap al futur, de dir necessitem noves captacions, necessitem un decantadors més grans perquè no són suficients per la quantitat d'aigua que hem de tractar, necessitem una planta potabilitzadora molt més important. Necessita Capesa un enginyer en plantilla que sigui el director tècnic, perquè no sé si coneixeu vosaltres moltes societats, que el Consell d'Administració són 8 persones, però treballant són 2, però no és al revés. Doncs aquí Capesa és així. Aleshores, el que nosaltres volem fer amb l'ampliació d'aquest capital és injectar-li més diners i també volem modificar una mica els estatuts d'aquesta societat. Aquesta societat va néixer l'any 93 fruit de la voluntat de la gent que feia part de la Mútua d'Aigües d'Escaldes. La Mútua d'Aigües d'Escaldes era una societat que funcionava amb la benevolat de la gent d'Escaldes que havia anat a buscar l'aigua per subministrar-la a les cases. L'any 93 es van donar compte que aquesta manera de funcionar no podia continuar i que havien de passar a ser una societat. Llavors, al fer aquest pas, van canviar de mútua cap a societat anònima i van decidir que els accionistes màxim podien tindre un 2% de les accions. I l'únic accionista que en podia tindre més és el propi comú, i per això en té 6%, i els altres màxim en tenen 2%. Aleshores, modificar els estatuts que nosaltres volem fer és perquè volem que la figura de president, que ara recau sobre un dels socis de la societat, que té màxim un 2% d'aquesta societat, recaigui sobre la figura del cònsol major de la parròquia. Per què? Perquè és una responsabilitat molt important de subministrar aigua a una població de 15.000 habitants, com que aquesta responsabilitat recaigui sobre les espatlles d'una persona que és un ciutadà més d'Escaldes, és un accionista més de Capesa, amb un 2% de les accions, i a més els estatuts marquen que els membres del Consell d'Administració de Capesa no cobren. Per tant, entenem que aquesta funció no la pot assumir un simple ciutadà, ha de ser el cònsol major d'Escaldes. I a més, també complirem així la famosa llei de competències que us he passat abans, perquè l'article 4.10 diu que la gestió de l'aigua és competència comunal de captar-la, de tractar-la i de distribuir-la. Per tant, així, nosaltres modificarem els estatuts, ampliaríem el capital social de Capesa i modificaríem els estatuts per tal que el cònsol major d'Escaldes fos el president de Capesa. Això amb el tema aigües potables. Amb el tema aigua termal, el que volem, no us he explicat una mica en el vídeo, que Escaldes sigui admirada pel que és, per una vila amb aigua termal. Per això ens diem Escaldes, no ens diem d'altra manera, com us he dit amb el vídeo. La volem potenciar. Volem fer unes bases a la part alta d'Escaldes, la part alta de l'avinguda Carlemany, que és el centre històric d'Escaldes, a la zona de la font del Roc del Metge. Allà volem posar unes bases, les volem indicar per tota la parròquia perquè els turistes i els habitants d'Andorra sàpiguen que Escaldes tenen aigua termal i que aquesta aigua termal generi un flux de persones que ens porti la gent de qualsevol punt de la parròquia, qualsevol punt del país, cap a aquesta zona d'Escaldes, que a més és una zona que sempre, des de fa 20-30 anys, els comerciants es queixen que és una zona de la parròquia que està poc revitalitzada, que hi ha pocs comerços i que els turistes no hi pugen, perquè fa pujada, Carlemany i no hi pugen. Per tant, és un atractiu únic que tenim en tot el país i el tenim nosaltres a Escaldes. I el que no és normal és que nens de 13 anys de la classe del meu fill no sàpiguen que hi ha aigua termal a Escaldes d'Engordany. I això nosaltres ho volem fer. El tema Vivant, que també posem, m'estava saltant un tema, que és l'altre tema, l'altre repte que tenim, que és el repte d'apropar el comú al ciutadà. Però com que la llei ho has posat molt bé, us el saltaré, així s'acabarem abans. El tema Vivant és un tema que hem tingut moltes controvèrsies aquí a Escaldes, que ha generat moltes disputes entre la gent, que hem tingut diàlegs bastant encesos entre les persones. Hi ha hagut reunions de barri, el tema que deien els demòcrates d'Andorra, que ells són molt propers, que ells parlen molt amb la gent. Jo he anat a aquestes reunions de barri i realment només ens faltava el ganivet i allà descarnissaven tots.
perquè eren molt tenses, la gent estava molt nerviosa i els dos cònsols no van saber estar a l'alçada perquè fins i tot faltaven al respecte a la gent i de tant en quant els anava jo a anar recordant que eren cònsols d'Escaldes i que per tant havien de guardar una postura que no l'estaven guardant i perdien els papers en aquelles reunions que eren realment molt dures. Nosaltres el que proposem amb Vivant és perquè justament hi ha hagut aquest clima tan tens que no s'ha tancat el tema. És a dir, el tema Vivant està obert. Hi ha gent a Andorra, gent a Escaldes, que està molt a favor de Vivant i hi ha altres que estan molt en contra de Vivant. Nosaltres dintre del partit també tenim gent que està molt a favor de Vivant i altres que estan molt en contra de Vivant. Agafar una postura única de partit ens costava molt. Ens costava molt justament perquè no hi és aquesta postura única. Doncs el que vam decidir, que aquí sí que ens vam retrobar, va ser fem una consulta al ciutadà, tipus Catalunya, però a Escaldes, fem una consulta al ciutadà per demanar què és el que volen de Vivant. Si Vivant vol que continuï tal com és ara, si volen que Vivant torni enrere i que passin els cotxes per l'avinguda Carlemany com era abans d'aquesta cosa de trànsit, o si volen una situació mixta. Una situació mixta vol dir que un matí puguin passar els cotxes de la tarda, perquè si us passegeu ara per Vivant, fins a les 12 del migdia, els cotxes estan tolerats per càrrega i descàrrega. I vinguda Carlemany, fins a les 12 del migdia, és un aparcament, perquè la gent deixa el cotxe i ja no agafa ni la pena d'aparcar-lo al pàrquing, d'anar fins a Vivant, de l'aparca a Vivant, fa les coses que ha de fer per Vivant i torna a agafar el cotxe. Doncs això d'aquí dona una molt mala imatge de Vivant, que nosaltres la volem eliminar. Si el poble ens diu que Vivant ha de continuar com ara tancat al trànsit, posarem molta més èmfasis en que els cotxes realment hi hagi una rotació i que no serveixi de pàrquing. Si el ciutadà diu que vol Vivant com abans, cosa que jo crec que no serà així, tornarà a ser l'avinguda Carlemany oberta al trànsit. Però això serà un resultat que veurem d'aquesta consulta i el resultat d'aquesta consulta serà vinculant. Per la Vall del Madriu, per a Fita Claró, que ens ha comentat abans la Susana, doncs aquí és un dels temes que també podem parlar. Estem parlant de la Vall per a Fita Claró i Madriu des de fa anys. Jo era petita i ja se'n parlava, que si una carretera al Madriu, que si no la carretera al Madriu. Encara ara no tenim tancat aquest tema. Tenim un pla de gestió que es va fer al cap de 7 anys d'haver nomenat la Vall com a patrimoni cultural per la UNESCO. Han estat 7 anys per redactar un pla de gestor que ens han hagut de vindre de dir al juliol de 2012 el senyor Galan, el senyor de la UNESCO, ens va vindre a dir que això no era un pla de gestió, que això era un document de bones intencions, però que ell ja l'acceptava com a pla de gestió, perquè sisplau féssim el favor de fer un document una mica més desenvolupat explicant què és el que volem fer en aquesta vall. Perquè no sabem, ara per ara, 11 anys després de la declaració com a bé de patrimoni cultural, què és el que volem fer en aquesta vall. I sobretot hi ha un tema que s'ha de tancar, i s'ha de tancar també d'una vegada per totes, que és l'accés a la vall del Madriu. Quina és l'estratègia d'accés que volem fer per la vall del Madriu? Aquí també haurem de ser valents i definir què és el que volem fer, com volem accedir a la vall del Madriu. Nosaltres proposàvem d'accedir-hi amb cavalls, amb ases, els portalans tenen altres idees, ens hem de tornar de posar tots al voltant d'una taula i poder arribar a un acord de trobar un pla d'estratègia d'accés per la vall del Madriu. Aquesta és la parròquia que nosaltres volem. Volem construir una parròquia dinàmica i agradable, envellint-la, adaptant-la a les diversitats de les persones. I això penso molt amb el Toni, amb el nostre company de candidatura, amb el número 5, com dic això, perquè ell és invident. I a la parròquia d'Escaldes engordant, per ell se li fa una dificultat poder circular tranquil·lament. El dia 3 de desembre era el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitats i vam fer la prova, ens vam tapar els ulls i vam caminar amb el Toni que ens feia de guia. Ell sense veure em anava dient més a la dreta, més a l'esquerra, i jo li dic, tu com ho saps si jo vaig cap a la dreta o cap a l'esquerra? Ho hauràs d'explicar, Toni, com ho sabies? Doncs ens vam donar compte que realment hi ha molts problemes per la mobilitat de les persones que tenen dificultats físiques, tant com ell que puguin ser invidents o altres amb mobilitat reduïda. Doncs, per tant, nosaltres volem que la parròquia s'adapti a ells i no sigui al revés, no ells a la parròquia. Volem modificar el pla d'urbanisme per preservar espais oberts, sobretot la zona del codi privat, que si mai un dia es construeix tipus Illa Carlemany, al sol ja no entrarà als carrers. I ja no tindrem la parròquia oberta que tenim ara, amb aquests parcs, on la gent a Escaldes diu que s'està bé, que fa bon viure. Nosaltres aquí volem modificar aquest pla, en aquesta zona d'aquí, per donar-li un altre aire del que està previst en el pla d'urbanisme. Volem protegir l'aire que respirem.
contribuint a la reducció d'emissió de gasos d'efecte hivernacle amb accions com el correcte aïllament dels edificis comunals. Volem també mostrar amb orgull els nostres rius, rehabilitant-los. I també volem implantar un pla de gestió forestal per als boscos de la parròquia. Volem que Escaldes-Engordany sigui una parròquia de futur, promovent també una associació de comerciants, hotelers i empresaris com a entitat dinamitzadora de la parròquia, promovent el comerç de barri i la implantació de noves empreses amb exoneracions fiscals, impulsant la cultura i l'esport, convertint Escaldes-Engordany en la capital de l'aigua, potenciant l'aigua termal com a bé únic que és i promovent la cultura de responsable de l'aigua. Volem que la nostra sigui una parròquia per les persones, creant sinergies entre el sector públic i el sector privat, en benefici de la guarda d'infants i el benestar de les persones grans, apropant el comú al ciutadà, introduint la figura del conseller de barri, creant els consells de joves, el consell de gent gran i el Consell de Cultura Popular com a espai de diàleg, reflexió i avaluació de la cultura parroquial. També volem fer una gestió transparent i responsable, fomentant la participació de la ciutadania en la presa de les decisions i en els projectes cabdals de la parròquia, creant pressupostos participatius sent transparents en la gestió dels recursos econòmics del comú i sobretot en els salaris dels cònsols, dels consellers i dels càrrecs polítics de confiança. En definitiva, volem una parròquia viva i harmoniosa, moderna i comunicativa que abordi els problemes diaris, que aplegui il·lusions, que il·lusioni la gent, que mobilitzi els seus actius i aprofiti totes les oportunitats. Serem propers als ciutadans, escoltant-los, implicant-nos en els projectes. Volem fer postres de tothom els nostres projectes, volem que creixin i que es facin forts amb les vostres aportacions. Amb només 13 dies ja heu pogut veure que som l'alternativa real a la política actual d'aquest comú, a una política de la imposició, malgrat que ells diguin que no, la política conservadora d'una dreta que fa 20 anys que governa la parròquia d'Escaldes-Engordany. Nosaltres, el Partit Socialdemòcrata i els independents que ens acompanyen, som el diàleg i som la transparència. Som gent que representem la societat civil andorrana, som treballadors del sector públic, del sector privat, som jubilats, som estudiants, som gent que ens anima un objectiu comú, que és treballar per la nostra parròquia amb la nostra gent. Som gent preparada, som gent implicada, tenim la força i l'empenta de la joventut i la saviesa de l'experiència. Només ens falta la teva força, la teva confiança, el teu vot, per assolir els reptes que volem compartir amb tots vosaltres. Ara, abans d'acabar, presentaré els membres de la candidatura, però abans vull donar gràcies. Vull donar gràcies a molta gent i començant per la gent del partit. Vull donar gràcies a la gent que avui fa possible que, malgrat les adversitats que hem viscut aquests últims anys en el partit, malgrat la duresa d'haver tingut dues eleccions, les generals i ara les comunals, al mateix any, gràcies a la gent que dedica part del seu temps lliure al partit, continuem de peu, continuem lluitant per les polítiques socials, d'igualtat, de justícia, de cultura, d'educació, de progrés, per fer que Andorra sigui un país acollidor, integrador, d'oportunitats pels infants, pels joves, per la gent gran, per tota la població. Vull donar gràcies a tots i a cadascun dels simpatitzants i militants del partit. Vull donar gràcies al comitè local d'Escaldes-Engordany, que el passat dia 15 de setembre va tornar a confiar en mi per encapçalar aquesta candidatura. Vull donar gràcies a tots i cadascun dels membres del comitè de campanya per tota la feina feta durant tota aquesta campanya, per tot el suport que he rebut durant aquests 15 dies intensos de campanya. Moltes gràcies de tot cor a tots. Vull donar gràcies, perquè estic aquí també, gràcies a ells, als col·laboradors de la meva empresa i sobretot a la meva
servei. I gràcies al treball conjunt de tota l'empresa la fem créixer i la tirem endavant. Moltes gràcies també a tots ells. I ara voldria agrair a 5 persones. Intentaré fer-ho sense llagrimetes, però ho intentaré. Vull agrair a 5 persones molt especials i amb molt sentit. Primer, Valentí Closa, que ha sigut durant tot aquest procés una persona clau per mi, que ha cregut en mi i que m'ha donat molt suport. Moltes gràcies, Valentí. Una altra, a la meva germana, a la Victòria. El seu suport incondicional, presentadora de la candidatura i diumenge serà interventora. Però sobretot, pels seus pots de caldo i pels pots de confort després de les nits intenses de treball. També vull donar moltes gràcies, evidentment, no pot ser d'una altra manera, al meu marit, per estar al meu costat des de fa més de 26 anys, per animar-me i seguir i a intentar aconseguir els meus somnis, els meus reptes, tant en l'àmbit familiar com laboral i polític, ajudant-me a poder estar jo avui aquí entre vosaltres. Moltes gràcies. I sobretot, ara, de la part on potser em cau la llagrimeta, però esperem que no, vull donar gràcies als meus fills, a la Maria i al Mateu, que realment ells són els que pateixen el dia a dia la política, perquè pateixen les meves absències i més d'una nit s'han quedat sense sopar amb la mama. I ara també us vull donar gràcies a tots vosaltres que esteu aquí, els que esteu presents en aquesta sala, els que heu vingut, els que durant també aquesta campanya ens heu estat seguint, a tots els ciutadans d'Escaldes i Empordà també vull donar gràcies, que ens donaran demà passat el seu suport a les urnes. Moltes gràcies a tots vosaltres. I ara sí que passaré a presentar cada un dels membres de la candidatura, que ens aniré cridant i llavors pugeu per un, sisplau. Aquí, amb Tomàs Llar Batalla. Ha estat militant des de la primera hora del Partit Socialdemòcrata, perquè ha sigut el fundador, i a l'any 1962 ja tenia el carnet de la SFIO, que és la secció francesa internacional obrera. Implicada en el projecte comú de fer avançar el nostre partit. Va ser ministra de Cultura dels anys 2009 a 2011. Sense ella, aquesta campanya no hagués sigut tan fàcil. Moltes gràcies, Susana. A Jordi Font Mariner, no sé si sap que senzilla, honesta, treballadora, encarna els valors del partit. Ha sigut conseller al Consell General i ell és culpable, juntament amb la Rosa Gili, de que jo avui estigui aquí. Gràcies. Guadalupe Segura Liñán, militant també des de la primera hora del Partit Socialista. Ha cregut en la nostra candidatura i ha permès que sigui possible que avui estiguem tots aquí. Gràcies, Lupe. Mireia López. També és militant de l'Església.
del ciutadà. Mathieu Borrego de las Heras. Ell és un nou fitxatge. Esperem que estigui amb nosaltres durant molts anys. Ell és independent, s'ha sumat al nostre projecte, persona molt dinàmica i molt implicada en el porta a porta. Moltes gràcies. La Eva Quibós, que no hi és perquè està treballant, ella també s'ha sumat al nostre projecte. Ella és del partit des de fa molt temps, s'ha sumat al nostre projecte i ella està treballant avui i per tant avui no pot ser amb nosaltres. Perquè és dona del Gerard Talís, que és conseller al Consell General. Després, perquè ja va fer part de la nostra candidatura fa 4 anys i aquesta vegada repeteix amb nosaltres. És una persona sensible, que li agrada cuidar les persones, justament ara acaba d'estar titulada en infermeria, i és empresària de la parròquia d'Escaldes. Moltes gràcies. Pere Bellido López, que és un altre militant del partit. Ell és molt proper al ciutadà perquè és agent de circulació, molt sensible, molt sincer, és amant de la fotografia i de la natura. Moltes gràcies, Pere. Ara en crido dos, la Naeko i el Toni. La Naeko és la número 4. Presentaré primer el Toni. El Toni és el jove de la candidatura. És molt valent, és molt intel·ligent, és molt bon músic, molt implicat en l'espai jovent del comú i si els ciutadans ens fan confiança aquest diumenge serà el proper conseller de joventut i que estem segurs que ho farà molt bé. De la capacitat d'integració del nostre país. És la presidenta de l'Associació de la Gent Gran de la Parròquia, molt dinàmica i molt implicada en el seu col·lectiu. Moltes gràcies, Naeko.